En el grup dels crustacis hi ha una gran diversitat d'espècies. Es calcula que en són unes 30.000, fonamentalment aquàtiques. Una closca abandonada al fons del mar és una mostra d'una de les característiques dels crustacis, la de que en créixer van mudant la closca, és a dir, es desprenen de la closca vella per fer-ne una de nova, més gran, que els permeti el creixement. Les mides dels crustacis són molt variables, van des dels pocs mil·límetres fins a gairebé 1 metre o més, com és el cas d'algunes espècies de l'oceà Atlàntic o del Pacífic. Els crustacis tenen una capa protectora externa impregnada de substàncies que li donen resistència i duresa. Un dels crustacis més coneguts és la galera. Es tracta d'un animal del bentos marí que viu en fons sorrencs. Els crustacis tenen el cos dividit en segments, però els que corresponen al cap i els primers del tòrax estan fusionats i recoberts per una placa única, tot formant l'anomenat cefalotòrax. Cada segment té un parell d'apèndixs que en els grups més primitius poden ser similars o en els més evolucionats poden especialitzar-se en diferents funcions. En les galeres, els 5 primers parells d'apèndixs del tòrax serveixen per excavar al fons i capturar l'aliment, mentre que els altres 3 restants són per caminar. Els 5 segments últims del cos de la galera formen l'abdomen. Els seus apèndixs tenen forma de làmines i serveixen per nedar. Finalment, el cos acaba amb una placa anomenada tèlson. En algunes espècies, l'abdomen es redueix notablement, com és el cas d'aquest cranc, en el que les femelles transporten els ous fecundats. L'observació frontal del cefalotòrax d'aquest cranc ermità permet veure clarament l'especialització que tenen els diferents apèndixs. En aquesta imatge cal destacar la presència dels ulls compostos i també dels apèndixs de la regió cefàlica. Situades davant de la boca hi ha les antènules i les antenes, i tot seguit hi trobem les mandíbules, les maxíl·lules i les maxil·les, que serveixen per mastegar l'aliment. Darrere d'aquests apèndixs hi ha d'altres més especialitzats en la recerca i subjecció de l'aliment i en el desplaçament. La gran capacitat adaptativa dels crustacis els ha permès diversificar-se molt i estar presents en la gran majoria d'ecosistemes marins, tant els més superficials com els situats a grans fondàries. En qualsevol indret rocós, batut per l'onatge, hi podem trobar una munió de crancs aferrats a les pedres o fugint ràpidament de la gent que els mira. Sovint la supervivència dels crancs depèn de la capacitat de dissimular la seva presència. Si es camuflen, redueixen el risc de patir l'atac dels depredadors. Aquí hi ha un bon exemple. Aquest cranc que està recobert totalment d'algues. Viu entre els tentacles urticants de les anemones. A ell no li fan res i, a més, els peixos no s'apropen a les anemones per tal d'evitar que els piquin. D'aquesta manera, aquests crancs tenen pocs enemics. Altres crustacis no tenen tanta sort. Els misidacis formen eixams que sovint estan molt a prop dels tentacles urticants de les anemones. Aquí s'apropen pocs peixos, però aquests petits organismes corren el risc de quedar atrapats als tentacles. Aquesta mena de plomes que es mouen al ritme de les onades són colònies d'hidroïdeus i amaguen un secret. Agafats a les seves ramificacions, hi ha crustacis amfípodes. Són petits, tenen pocs mil·límetres de longitud, però tal com suggereixen les seves potents pinces,
són uns temibles depredadors. En aquestes imatges cal destacar també les cambres incubadores que presenten les femelles. És on guarden i cuiden els ous fecundats fins la seva eclosió. Els isòpodes són un grup de crustacis amb una gran diversificació d'espècies. El seu nom deriva del fet que totes les seves potes tenen una estructura molt similar. Bàsicament són animals bentònics que viuen tant entre les algues com a prop de la superfície o a gran fondària. En aquest grup d'animals hi ha espècies que s'han convertit en paràsits. Sovint es poden veure peixos amb isòpodes aferrats a les aletes, on s'aniran alimentant de la pell i dels teixits corporals de les seves víctimes. Hi ha crustacis que fugen de la llum i que, per tant, viuen sempre en ambients foscos. Surten a l'exterior dels seus refugis només durant la nit. En els racons sense llum de les coves submarines s'hi poden veure petites gambes de cos gairebé transparent. El mateix ambient de foscor és el que troben aquestes altres gambes que viuen a més de 200 metres de fondària. Quan les condicions són favorables, poden concentrar-se milers d'individus. Entre el fang dels fons i les pedres, les gambes troben petits organismes com ara poliquets i mol·luscs, dels quals s'alimenten, tot i que també poden capturar petits organismes del zooplàncton. Aquí hi ha un altre crustaci que dissimula la seva presència recobrint el seu cos amb esponges. És una bona manera de camuflar-se. A les parts més fondes de la plataforma continental hi ha una elevada diversitat d'espècies de crustacis decàpodes. La pluja contínua de partícules de matèria orgànica que va caient des de les capes més superficials i també les restes d'animals morts permeten l'alimentació d'alguns d'aquests animals. Altres crustacis són depredadors. En ambients no massa degradats per la pesca, les llagostes encara poden ser abundants. A fondàries importants sol haver-hi els individus més grans d'aquesta espècie. Les llagostes poden fer grans migracions. Aquests exemplars recorren el fons amb precaució, perquè en aquest ambient tenebrós els perills no es veuen arribar. En zones menys fondes trobem llagostes en indrets rocallosos. Sovint de dia només en podem observar les antenes perquè s'amaguen en les escletxes de les roques, tot esperant la nit, quan són més actives, per sortir dels seus amagatalls. Moltes espècies de crustacis formen part del zooplàncton. Algunes espècies poden concentrar-se en masses molt compactes, com és el cas dels eufausiacis. Aquí veiem com s'han agrupat, atrets per la llum dels focus del submarí d'investigació. Hi ha altres crustacis planctònics més petits, com aquests copèpodes, que també són molt abundants. Si bé hi ha espècies de crustacis que passen tota la seva vida en el plàncton, altres només hi són presents durant la seva etapa larval, retornant posteriorment al fons on passaran l'etapa adulta. Tot i que els crustacis són majoritàriament organismes aquàtics, també hi ha alguns grups que han abandonat el medi líquid per viure en els ambients terrestres, com és el cas del porquet de Sant Antoni, un isòpode molt freqüent als jardins i en ambients humits. Els crustacis són un grup molt heterogeni d'organismes amb un cicle de vida regit per les mudes.